Nosaltres tenim una alternativa, que és la nostra legalitat, els nostres representants, els nostres vots i les nostres urnes. Perquè el 27 de setembre van votar i el 27 de setembre van guanyar. Som la terra de llibertat. Som el sol que mai es pon. Som el vent que tot mou. Anem a explicar al Congrés dels Diputats, amb en Rufián, amb el Tardà, que la independència ja ha començat, que la declaració de sobirania ja s'ha aprovat, que a l'hora de la veritat ja ha començat. Els anem a explicar que amb això no només ens salvem nosaltres, sinó que amb això, a més, també els salvarem amb ells. Que en aquest moment tan important pel nostre poble, aquest moment clau de la nostra història, per honorar aquells que han vingut abans nostre i sobretot aquells que vindran i als quals els volem deixar un país millor, perquè no volem que la gent que vindrà darrere nostra passi pel mateix que hem passat nosaltres i, per suposat, pel mateix que van passar els nostres avis. Per honorar tota aquesta gent i tot aquest futur que el veiem ple, ric de vida, que el veiem alegre, amb esperança, per tota aquesta gent hem de votar República Catalana, hem de votar llibertat i el 20 de desembre hem de votar dignitat. Som la terra de llibertat.